Bones de Joc, un programa de videojocs per a gamers i amistats, amb Xavi i Carles Cetall. Molt bones, benvinguts i benvingudes a Bones de Joc. Espero que estiguéssiu genial. I avui no tinc a Carles en digital, no? Diguem, ho tinc en real aquí al meu costat, així que què passa, Carles? Què tal? Sí, sí, molt bé, mira, aquí fent una visita i els estudis d'en Xavi. Bueno, anem a parlar del tema de moda, que és este tràiler de Grand Theft Auto 6, no? Que per fi va arribar, que va arribar filtrat, eh? De fet, es va filtrar uns dies abans, es va filtrar que un amic d'un fill d'un desenvolupador de Rockstar havia filtrat el mapa i una sèrie de coses a través de Twitter i res, què va ser, 12 hores abans del trailer? Sí, aproximadament, o... no, unes 15 o així, va ser quasi bé entre les 12 i la 1, un altre leaker, no?, va filtrar el vídeo per internet, per Twitter, anava rutllant i anava en una publicitat grandíssima de criptomonedes. I Rockstar va dir, pues bueno, ja que està, mireu-lo en bona qualitat. Al cap de mitja hora ja teníem la conta banejada del leaker a Twitter i al cap d'una hora ja estava el tràiler oficial de Rockstar penjat al seu Twitter. I a YouTube, que ha batut rècords, crec que en les primeres 7 hores hi ha 150 milions de visualitzacions. Una autèntica barbaritat, no? Una borrada. Hi ha jocs que no aconsegueixen ni la meitat que això en tota la seva vida útil de tràiler, no? La part positiva almenys és que internet no va petar, perquè no. Tothom el que esperava és que a les 3 de la tarda de dilluns tot petés. És veritat que ningú va poder fer aquesta prèvia, no estar a esperar a veure què tal, fer la xerrada, no? Perquè va sortir pues, cap a dins a una hora que a alguns llocs va pegar molt bé, a uns altres no, perquè aquí era... Mitjanit. Aquí era mitjanit. Passada mitjanit, no?, de fet. Bueno, és el que hi ha, però bueno, no ha deixat indiferent a ningú. No, no, i això que només dura un minut i mig, sí. Dels quals 10 segons és la intro i 10 segons és el logo final, amb correcte. La data, no? Vull dir, en realitat estem parlant d'un tràiler d'un minut, un minut 10, que, bueno, que bastant espectacular. Un minut 30 segons, són 90 segons exactament. Però sí, de fet, seria molt, no?, que el tràiler de GTA V va durar un minut 24 segons, si no recordo malament, no? Hi ha 6 segons més de metratge a este. Un tràiler que jo l'he vist unes 20 vegades, Carles, no sé si és el teu cas, però... De fet, hem de ser sincers, avui una de les coses que hem fet és he portat les Quest 3, se les ha posat en Xavi i ha vist el tràiler amb una pantalla enorme... De 100 pulgades, sí. A 4K. I no deixa de ser més impressionant del que ja és. Jo ja ho he dit sempre, que jo no sóc una persona que és un joc que li atragui moltíssim. Sí, és veritat que després de Red Dead Redemption 2 estic una mica més a dins i m'apeteix més, però la veritat és que no deixaré indiferent a ningú. I si d'altres companyies podem dubtar de com se veurà quan mostren el joc, Rockstar no és una d'elles, perquè sempre que mostra el joc d'una manera és com acaba sortint finalment i els gràfics són una autèntica locura. Els gràfics són una bogeria i una de les coses que a mi m'ha sorprès més potser és que, a part de gràficament és superpotent, és veure tantes coses passant alhora de fons, no? Tu veus una parella parlant i darrere hi ha 100 NPCs fent la seva vida, movent-se a una ciutat molt viva, no? Una està fent... Hi ha una zona que és de les més espectaculars d'això que dius, que és la platja. Sí. Hi ha un que li està ficant crema a un altre. A la noia esta se li veu la pell més brillant perquè es veu que la crema fa aquest efecte al sol. Hi ha uns altres llegint, hi ha uns altres... Passejant un gos, molt bé. Corrent, no?, el gos. Corrent amb el gos. Hi ha un altre fent-li un selfie a un altre. Hi ha un altre ballant-li a una... Vent com balla un altre i fent-li un vídeo. És... I tot això està passant alhora mentre potser el protagonista està davant, no? Sí. I és com el fons d'una ciutat viva. Veus... Potser la cosa que a mi m'ha sorprès és aquesta, és veure una ciutat viva de debò dins d'una història, no? que sempre té una història molt potent, GTA, però potser és una miqueta artificial la vida de la ciutat. I ara dels que millors la fent, i és veritat que no crec que se'n vaigui de molt, perquè ja crec que era molt bèstia, Red Dead Redemption 2 és així, el que passa és que al cel oest no hi ha tanta gent, clar. Perquè és normal, no és una macrociutat, com en este cas Vice City, que se... s'inspira en Miami. Sí, sí, que és total. I... De fet, una de les coses que han fet és que moltes notícies de debò, una miqueta rocambolesques,
de Miami les han traslladat, no? Apareix una dona, per exemple, amb uns martells que existeix a la vida real, no? Aquella dona, després del cocodril. Cocodril a la tenda. Piscina, la piscina, és veritat. I són anècdotes que van passar de debò i que, bueno, les han traslladat al joc. No, és que molta gent, no? Miami és una zona de... Bueno, una miqueta boja. Sí, qui sàpiga del que va la nit ha passat per allí, no? Està a prop de, diguem, de Centroamèrica també, és fàcil, accessible per a segons quins barcos i segons quins avions, i si sabeu per on anem, sabem? I una de les coses que té el tràiler, i ara parlarem més, és que se divideix en dos parts, en dia i nit, i t'ensenya lo de la dia, que són coses com la platja, són diferents activitats més normals, diguem, i quan ve la nit, carreres il·legals, sí. Carreres de motos, cotxes tuning, festa literal, perquè es veuen locals de senyores en poca roba, per dir-ho d'alguna manera, se veuen discoteques, se veuen autèntiques barbaritats que passen a la nit, no? O sigui, Rockstar sap que el dia i la nit no seran iguals. I crec que això és una cosa molt interessant, perquè al final a molts jocs veiem, no? Ostres, doncs la nit me surten un tipus de mobs diferents, los guardis estan dormint, no. Aquí pareix que la vida canviarà totalment quan sigui de nit i de dia. Mm-hmm. Bueno, Rockstar jo crec que ha après molt, ha tingut molts anys per desenvolupar un nou Grand Theft Auto i ha après molt de Grand Theft Auto Online també. Jo crec que tenim davant un dels, segur que serà un dels jocs de la dècada. Com ho va ser Grand Theft Auto 5? Correcte. I què més sabem? Tot això que està dient el Xavi que estem comentant, estem parlant d'un minut. Mig. Un minut i mig. Que ja et dic que molt és, doncs, hi ha un logo al final de Rockstar, que potser són 5 segons o 10 segons que no compten, no? Pel trailer. Jo crec que durant l'any vinent veurem molts més trailers, molt més gameplay, perquè hi ha molta gent que diu és que és molt curt, és que no he pogut veure gameplay, per què no han posat gameplay? A mi em sembla que és una introducció, una... Mireu, aquí teniu el que estem treballant, això és el que s'espera. Ja se sabia, o ja es rumorejava que seria Vice City. Correcte. Aquí no ens va sorprendre. A mi, ja et dic, a mi el que m'ha sorprès és la quantitat de NPCs, la quantitat de vida, els gràfics... Bueno. Jo tenia una mica d'esperança, i entenc que no ven tant, que fos als anys 80. A mi me molava la idea, no, d'este Bonnie Clyde, perquè són un protagonista, una noia, Lucía, i un noi que no sap el nom. Se sap que possiblement sigui Jason per algunes filtracions, però en principi sabem lo de Lucía, que és una noia que, tal qual com comença, diu... bueno, li diu la carcelària o l'alcaide, per què estàs aquí? Diu, bueno, suposo, que mala sort. O sigui, que ella no està arrepentida de res. Una de les coses curioses és que l'artwork final que han ficat és este rotllo tan dibuixat que té Rockstar, tan característic d'ells, se la veu en ella com en una posició molt dominant detrás d'ella, agafant a la seva parella, que crec que és una cosa guapíssima el fet que sigui una parella, perquè aquí hi haurà, no?, entre cels, història, entre... Sí. Ja veurem, a veure si són parelles o et formes... Té pinta, no?, perquè com se li fica damunt i tal... Igual, jo penso que ella serà un rotllo molt femme fatal. Sí. I lo tindrà una mica dominat, perquè li diu algo així, no? Exacte. Tu ho vas per aquí, sí, també. Sí, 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 sí. Li diu algo així com a... confies en mi? Hem de fer això, per així. I ell, sí, sí, confio, confio. És una miqueta que ell no vol llançar-se, jo què sé, a fer atracaments o a incomplir la llei, i és ella la que l'està... Escolta, tu has de confiar en mi, fem això, sí. I veuràs que... Veurem si acaba sent decisiu, no? Algunes decisions que tu pugues prendre. Sí. Perquè a l'este artwork, que me torno una mica atrás, ella porta una pulsera d'estes de zona, o sigui, de llibertat condicional. Sí. Això Rockstar no ho ha ficat perquè sí. O sigui, que estigui un dels principal artwork i primer artwork vol dir alguna cosa. Per tant, jo penso que al principi, igual en ella no et pots moure molt més lluny de, per exemple, Vice City o lo barri que estiguen, i que ella possiblement manarà a ell, no? Mos has de fer això, has de fer alguna cosa així per a poder sortir. També es parla, no?, com a que si col·laboren amb la policia, igual hi ha un rotllo així. Jo crec que donarà molt, molt de joc tot això. Sobretot que els personatges evolucionaran com solen fer a tots els jocs de Rockstar. I com ja estan en un moment una miqueta crític, el que hem pogut veure,
jo estic segur que aquí hi haurà molta teca per això, si els vincles amb la policia, vincles amb possibles bandes o possibles... I té pinta que també començarem una mica de baix, no? Perquè el primer atracament que ja veiem és una tenda de tipus un pit stop o una cosa així, no? Una tenda... 24/7, no? Correcte. Dic que crec que això donarà peu a aquesta evolució que bé comentaves. Dir això, també s'han vist flamencs, s'han vist iguanes, s'han vist cocodrils, s'han vist gossos. Sí. Té pinta de que han entès molt bé el que van fer molt bé també a Red Dead Redemption 2, que tenia sí, una fauna brutal. Una fauna... Aquí bé, han vist llacunes, han vist zones més pantanoses, han vist mar, que crec que tindrà... Han vist lanxes dins d'este mar, han vist moltes zones, s'han vist les zones rurals, no? Estes típiques americans, no? Com està assenyalat els dos martells, que estan una mica volats. S'han vist helicòpters, també. S'han vist les avionetes, no? Es veu, de fet, una imatge amb un rascacels, amb una noia que surt de la piscina. Correcte. I ja, que no se sap si és Lucía, perquè se mira que... És espectacular aquella imatge, també. És espectacular, perquè no sé si t'has fixat tu, perquè arrel de veure el molt, lo pèl és una locura. Jo no he vist un pèl igual, eh? No, és una veritat. Sí que, si pares a mirar, potser... Clar, no deixa ser un joc de monobert, potser algunes expressions facials diries, doncs bueno, The Last of Us lo ficaria un peleu per dalt. Però tema animacions de pèl i com la llum incideix quan ella es gira, me pareix una locura, fet, això és molt de obert. De fet, han dit, i han estat analitzant el tràiler, òbviament, allò amb lupa, i han dit que no és CGI. No ho és. Per què no es mescla el pèl amb la... Llavors no vol és, dir no que és. No és CGI, o sigui... No, és crec que és... Una bogeria. Primer, que és viable que es vegi així. I segona, que a mi ja ho saps que m'encanta tot el que té a veure amb motors, i se veu realment que és un, en temps real, sobretot la pell. La pell és un dels indicadors a vegades que veus quan està fet en CGI o no, sí. Perquè té una textura característica a tots, no? Sí. Però fora d'això, me pareix. La data que ens van mostrar al final era 2025. Jo m'hagués agradat que estigués l'any que ve, si soc sincer. Però, clar, perquè 2025 és molt gran. Pot ser des de gener del 2025 o pot ser que siguem dos anys, desembre del 2025. Coneixen a Rockstar, setembre. Sí, serà segurament tardor. Això ens crea el dubte també de si els rumors de que vindria amb una nova consola de mig, aquest mig generació, aquesta consola sí. Mig generacional, una Pro, no? Tipus una PlayStation 5 Pro o una Series X al quadrat, com li vulguin dir, perquè no sé com li diran, però que sigui una nova consola que estigui entre una generació i l'altra, que estigui una miqueta més vitaminada, perquè l'han anunciat per PlayStation 5, Series X i Series S. Correcte. Jo això no ho veig a Series S. Evidentment estirà molt retallat. Jo et diria, per l'experiència en Rockstar, excepte alguns, i sabent que PlayStation és qui ven més, este joc se l'endurà la part de màrqueting PlayStation, i tenen tendència Rockstar a desenvolupar la base a PlayStation 5. Ja va passar en Red Dead Redemption 2, que la base era PlayStation 4, i d'allí van escalar. Això no vol dir que les altres queden millor o pitjor. De fet, en Red Dead Redemption 2 van fer una... Menys el PlayStation 4 Pro, que sí que tenia algun... No era tan excel·lent com les altres, sí. Perquè... No sé si us recordes, hi havia un escalat, no? Que tenia la resolució vertical a 4K, però l'horitzontal no era 4K, i aquesta escala li feia una mica... No es veia mal per a res, eh? Però sí, és veritat que, per exemple... Un... Sí, jo el vaig acabar jugant a Pro. PC. Ah, molt bé. Pues One X, per exemple... Ja el tinc, eh? El tinc encara en físic per Play 4. Per Play 4. Play 4, la base, es veia brutal. 1080 natius, era una passada. I One X també era l'exponent més gran de consoles, que anava 4K natius. Un joc així, una barbaritat. Altra volta, i com has dit, no surt a PC de llançament. Però això no, a mi no em sorprèn, perquè mai solen sortir de llançament a PC. Sempre triguen un any. Sí. Sempre. Amb GTA 4 ja va passar. Sí, i amb GTA 5 també. I a mi és una cosa que m'encanta, Carles. Perquè això vol dir que tu estàs... Al final, PC, si vols una molt bona versió, si vols una versió normal, endavant, pots. Però quan estàs en jocs tan demandants i tal... són molt més hores de desenvolupament, i desenvolupar per a una consola tancada, i més tan paregudes com són aquestes, no tan Series S, farà que el joc estigui en aquest nivell de polit,
Però això li passa molt als jocs de Sony, no? Per això tenen més gràfics que la majoria de jocs, perquè se centren molt en el que pot fer la consola. Al final tens més temps perquè són menys versions i saps els truquets, no? Saps optimitzar al màxim tot això. I el que et deia, perdó, que crec que la base serà PlayStation 5 i és possible que el que haguéssim vist sigui PlayStation 5. Bueno, jo, si és veritat que cada cop més les consoles són ordinadors, en el fons, són PCs, no? Llavors, jo crec que si es donen un any de marge, jo no crec que necessitin realment un any de marge. Jo crec que... És un joc molt gran, eh? Sí, però... Mira Final Fantasy XVI, però els canvis que has de fer en PC no són tan... Són més del que pareix, eh? Encara que si és veritat que l'arquitectura és la mateixa. Són llibreries, has de canviar llibreries, has de... Però al final... Pots afegir coses extra. Jo parlo molt més de l'optimització, tant cap a dalt com cap a baix. Perquè al final, suposo que cap a baix, lo mínim serà un equivalent a una Series S. Crec que ni tampoc, crec que estirà per dalt. Crec que Series S haurà de necessitar molta més optimització del normal. I cap a dalt, perquè al final tu voldràs mostrar algo millor a PC. Perquè podrà. És el que crec, que la base no serà tan difícil d'adaptar perquè ara mateix l'arquitectura és molt similar, has de canviar algunes llibreries i el joc funciona i bé. Jo el que crec és que si voldran afegir coses top, tipus el que ha fet amb Path Tracing, uh-huh. que ha fet Alan Wake 2, no? Afegir tecnologia que les targetes d'última generació... Consoles no poden i aquestes targetes sí. Llavors, pues, fer un joc top. I una optimització correcta, ja que saben que han viscut molt bé del PC. Sí. O sigui que han viscut de tot, no? Perquè també a PlayStation és la segona més venuda i és una barbaritat el que ha venut a PlayStation 4, sobretot. Però al final, tots aquests temes de servidors online, cosetes més de mods i això que s'han ficat, sí. Això està a PC. Sí, sí, sí. I ho has d'adaptar bé. És una plataforma que te vol molt. I ja sabem que moltes vegades quan se fan ports així ràpid surt mal. De fet, el que et deia abans, no? Final Fantasy XVI ens van dir nosaltres necessitem un any per aportar Final Fantasy XVI bé a PC. És crec lo... Perquè tu pots portar-lo ràpid, com va passant de Last of Us Remake, no? La 1, que va sortir a setembre PlayStation 5 i crec que a febrer a PC, 6 mesos, i com va sortir? Trencat. Crec que este any és el mínim que necessiten totes les companyies per a fer un bon port a PC. I jo ho veig lògic. Sí, com sigui. Jo crec que l'any que ve veurem molts més trailers de Grand Theft Auto 6. Veurem gameplay, que no hem vist res de gameplay. No. Era in-game, però no hi havia gameplay. Sí, sí, sí. I crec que tindrem més informació. Una de les coses que potser és més... Bueno, que porta una miqueta de conflicte i que hi ha molta gent discutint-ho és que s'ha parlat de que el joc segurament tindrà un cost més elevat. Algunes persones han dit que segurament arribarà als $100, altres consideren que seran $80 o $90, augmentant $10 el preu, bueno, el preu original. Jo penso, primer, que les... això van ser unes declaracions de Take-Two, se basen en això. No dia ben bé això. Et dia que, ostres, que per exemple, si tu vas al cine, més o menys sempre pagues el mateix pel mateix, no? I al final aquí sí que, ostres, si estàs jugant 4 mesos i pagues 80, pues no és el mateix que si estàs jugant un mes i pagues 80. Per a moltes persones sí, per a mi sí, l'experiència que m'enduc és la que és, si és fructífera quan me l'ha acabat és la que hi ha. Et dia una mica això, tampoc venia aquí. Jo, saps què crec que serà? I ho han fet gent com Microsoft Bethesda. 5 dies d'encès anticipat, 100 euros. Preu normal, dia de llançament normal, 80 normals. I si el tràiler és de ja, la gent ha anat loca, clar, o sigui, igual les primeres, m'invento 5 milions de ventes, iran a 100 euros. Sí. I ja t'has guanyat 20 extra per soltar el joc 5 dies abans. Sí, sí, sí. I jo crec que anirà per aquí. Bueno, tant de s'aprofitaran d'això. Sigui això, i a mi no em mola això tampoc. A mi no m'agrada perquè un cop s'ha establert un precedent, aquí ja dona obres porta que, ostres, pues el meu joc val $10 més. Anem a pujar-lo, no? Sí, jo crec que serà això, que tampoc m'agrada a mi, la veritat, perquè... Bueno, per dies, però ja dies tens l'opció, no estàs en desavantatge, hi ha 5 dies i, més... I sabem que a dia d'avui lo FOMO, no? Això que és que vols estar a la conversa... Ah, exacte. Este joc ho tindrà, i tots els streamers ho potenciaran, sí. I jo crec que passarà com en Starfield. Crec que hi ha hagut algun joc més així, ara no recordo quin, però este és un dels més recents, i que de fet li va funcionar molt bé a Microsoft.
perquè crec que van ser un milió de ventes en accés anticipat. Em penso que si tenies el Game Pass pagaves més que 100 euros, si tenies el Game Pass podies pagar 30. Com una... 30 extra? 10, eren 30? 30, sí, perquè jo vaig comprar en físic la d'això i eren 30, bueno, crec que 25, però vaja. Una cosa així, sí, funciona, funciona això, funciona. És una cosa que funciona. Bueno, 2025, no? 2025, i què anava a dir? Aquesta nit? Què passa aquesta nit? Passa... Bueno, si ho estan escoltant per la ràdio, en un format post-podcast, pues bueno, los Game Awards, que ja xerrarem la setmana que ve, ja farem una mica especial. Perquè, tot, perquè és de una del dematí, avui a la una del matí... Ficava 3 hores, però si tant... Ell ha dit 3 hores, bueno, però... Si tant més. Però adivina qui he convidat, a Christopher Judge. Això vol dir que és una hora extra de xerrades, no? I si no sabem qui entrarà, que segurament pues una xerrada de més la hi haurà. Clar, sí, sí, perquè els tempos és el que no controla bé no. el Jeff, però bueno. Molts anuncis, segurament, i molt xulos. I bueno, ja hem vist, un trailer d'un minut i mig ens ha donat per a parlar més de 20. Podríem seguir parlant, eh? Sí, hem de controlar el... I tant, i tant. Però en general, i així com a mode resum, serà un joc segurament espectacular. Veurem més pròximament. El joc més car de la història, amb desenvolupament. I segurament en temps, també. Sí. Bueno, no, aquesta Star City. Star City, és bueno, Star Fight. I res, espero que ho hagués disfrutat. Mireu-lo, val la pena. És una cançó molt xula de fons, no? Molt guai, serà molt, molt guai. Esperarem, perquè són les coses boniques, no? A mi este hype d'un joc que això que ja no fa Sony, no? Que no ensenya fins que no ho té quasi fet, sí. A mi m'agrada això. Ja arribarà, és veritat que si estigués abans millor, però bueno, ostres, hi ha coses per a jugar, tampoc sí. No és un problema. Especialment aquest 2023, tenim un backlog ple d'un llistat de jocs enorme per arrencar. Una barbaritat. Sí. I res, espero que ho heu passat molt bé i ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu.